Va? Va. Lluna crua és... Lluna crua és una novel·la que parla de diferents aspectes d'època franquista. Són diverses, està composta per diverses parts que no tenen relació entre si, sinó que allò que les unifica és l'època, és el moment històric. Parla de la infantesa, parla de l'escola, de la infantesa en època franquista, de l'escola en època franquista, de l'emigració que es dona tant en Espanya en aquell temps, i així el País Valencià més encara, de l'homosexualitat, parla d'aspectes com l'avinguda del turisme i com això provoca en certa manera un aperturisme important en el que són els costums, i tot això, diríem, està combinat amb unes parts que reflecteixen el que seria el desig de fugir. Com que aquesta època era tan angoixant i tan difícil de sobreportar, el normal era que la gent desitjara anar-se'n, i sobretot els joves, i com més lluny millor, i deixar endarrere tota aquesta falta de llibertat, que teníem ací. I per tant hi ha unes narracions que manifesten, diríem, el desig de llibertat que la gent tenia en aquest moment.